Moltes gràcies, amics, per acompanyar-nos. Gràcies, gràcies. Per favor, seieu, seieu. Benvinguts, això està passant. Som a TV3, som en directe, és un quart de nou. I avui un jutge... Com m'agrada començar així el programa? Un jutge... Un jutge random. Random ha ordenat l'ingrés a presó d'aquells ultras que van assaltar la llibreria Blanquerna de Madrid fa una colla d'anys. Avui és un dia difícil pels feixistes d'Espanya i del món. Avui porten el braç el porten a media asta, saps? Ah, sí, sí. Com per fer-se la manicura. Sí, sí. Escalfo. Escalfo para todos. Para todos los fascistas. Suposo, alguns potser no us en recordeu, perquè va ser el 2013, fa 8 anys, a la Diada, van rompre amb violència a la delegació de la Generalitat a Madrid, amb banderes i símbols neonazis, van deixar imatges com aquesta. Sí, van obligar el Sánchez Llibre a fer un Matrix, eh? Sí, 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 sí. No s'ha recuperat encara, eh? I des del partit d'ultradreta Democràcia Nacional, que es pensa en cada nom, que déu-n'hi-do, han dit la repressió s'endurece per als que defienden Espanya. ¡Vergüenza! ¡Vergüenza! És una vergüenza! ¡Vergüenza! ¡Vergüenza! Clar que fan faltes. Si els fem fora de les llibreries, els van fer fora de la Blanquerna, potser entraven a buscar llibres. Ara, la Dieres i de Führer no se la deixen mai, eh? Perquè si no dirien el forer. El forer, no, és Führer. Führer. Ell és Führer, saps? Bé, més coses. Rússia, país germà i amic. Sí, senyor. Rússia ha llançat un míssil contra un satèl·lit rus. I això ha provocat una pluja de deixalles sobre l'Estació Espacial Internacional. Merder galàctic. Rússia es dispara a si mateixa. Sí. Crim i càstig. Dostoyevsky, Invasió Interestel·lar. O era un satèl·lit de l'oposició de Putin que s'anava a presentar a les eleccions i li tirem pel dret... Era un satèl·lit que no anava, que no funcionava. I allà Putin ho arregla així. Sí? A Putin a casa seva, si no li va al microones, truca al KGB perquè el destrueixi. I amb el satèl·lit diu, no va. Bueno, míssil, míssil i ja està. El tema és que els americans s'han enfadat perquè la pluja de deixalles, que... No és una parafília, ho dic perquè si algú ho vol fer a casa... No, gairebé fa malbé l'estació espacial. Home, doncs normal, perquè si ja costa fer venir un manyà a la Terra perquè t'arricli la xeta, imagina't si ha d'anar fins a l'estació espacial. Ui, fins dimarts, i si no m'arriba la peça... En Pablo Casado diria, ¿cómo van a usar un taladro ahí si no hi ha enxufes? No llega. No hay cable, no... No hay... ¿Dónde lo vamos a enchufar? No hay sol, no hay sol. Está de noche. El espacio está de noche. Però tranquils, que els astronautes estan bé. Mireu quin vídeo han enviat avui el Tomàs Molina. Bon dia des de l'estació espacial. Aquí carda fred, però hi ha poca humitat. Cel molt clar, després que aquest matí plogués merda intergalàctica i un trosset de la gosseta Laika. Confirmo, la Terra és rodona, eh? Vinga, Déu vos guard. El Tomàs Molina cada cop rep missatges de més lluny, de gent comentant el temps. També volem comentar avui l'acord entre el govern espanyol i els sindicats per apujar les cotitzacions i així garantir les pensions de la gent gran. Sí. Per fi, bona notícia. Bona notícia pels avis. Per fi, que últimament tot eren disgustos, eh? Que si no cobrarien la pensió, que si haurien de treballar encara més anys. Sí. Ahir vaig veure un pobre home, de veritat, eh? A la seva edat, fent esforços per allargar la seva vida laboral, que fa feredat aquest vídeo. Horrorós, lo d'aquest senyor, ara. Horrorós, lo d'aquest avi, eh? És un exagerat. En Dani Alves té 38 anys, només. A aquesta edat, un futbolista ja és una mòmia. Alves l'han portat perquè li digui a en Sofati que es posi la rebequeta, se l'emporta després a mirar obres, que vamos a les glòries. Ai, ai. I a mi que m'ha fet il·lusió que torni l'Alves. Però, en fi, clar, jo tinc una edat, també. L'Alves té la pensió assegurada, però ells no heu de patir. I els jubilats, pel que sembla, també. Bueno, i si us ho voleu creure, doncs sou lliures de fer-ho. Avui torna l'entrevista improvisada, senyors! Que entri la ruleta. Ruleta. L'entrevista és una secció... Aviam. On la Judit Martín... Aquí tenim la Judit Martín. Què tal? Judit. Per favor. Judit, ja sabeu com funciona, eh? La Judit es posarà en la pell d'un personatge que ella no coneix
i que és un dels quatre que descobrirem ara mateix. Nerviosa, Judit? Sí. Però si, però no si, ho negaré. Però si sí. Tu passes bomba. També, però... Però vale. Doncs molt bé, doncs, Jair... Voleu que ho tregui? Sí, per favor. A veure, el challenge d'avui de la Judit... Mare de Déu, senyor! Yoko Ono... Bé! Vladimir Putin... Beyoncé... Yes! I Xavi Hernández, que és el nou entrenador del Barça. Gràcies per la dada. Bueno, perquè la Judit... Això ho sabia, però poca cosa més. Però no ets gaire futbolera, que jo sàpiga. No. Bueno, doncs, dues artistes, un i dos artistes. I un artista de la política com Vladimir Putin. Anem a girar la ruleta? Vinga. Va. Vinga. Ara sabrem a qui entrevistem avui a Està passant. Ai, ai, ai. L'últim dia va haver-hi una mica de... entremig. Espereu. No. Beyoncé! Beyoncé, que és una de les reines del pop ara mateix, no? No, de les reines, de les reines. De les reines en general. Ets fan de Beyoncé? No gaire, però vull dir que no... Conec una cançó. No passa res. Tranquil·la, no només parlarem d'aquesta. Gràcies. Tens 10 minuts per caracteritzar-te convenientment. Però perquè... estan enfeinada, eh? Sí? Ja. No, però si sou del mateix... Mira, sí, igual. Sou pastades, exacte. Bueno, vaig cap allà, eh? Vés-te'n pitant cap a vestuari i d'aquí a 10 minuts parlarem amb Beyoncé. El plató de l'Està passant. Avui també ens acompanya en Peyo, però abans parlem de l'última hora dels pressupostos. Moltes gràcies. Avui és dimarts, dia 16 de novembre. És el dia en què hem conegut la resposta de la CUP als pressupostos de la Generalitat. Després d'assemblees obertes i de la votació final, la decisió de la... CUP, un nou cicle per guanyar, és presentar una esmena a la totalitat a aquests pressupostos en aquests moments i mantenir la negociació amb el govern. Esmena a la totalitat dels pressupostos, però continuarem negociant amb el govern. Una mica més ser com dir, em pixo a la teva catifa i després discutim si no t'aniria millor tenir per aquest. La votació ha anat així. Mireu, un 33% dels cupaires han votat per facilitar el tràmit dels pressupostos. I un 63% ha votat a favor d'aquesta esmena a la totalitat, que és el que ha prosperat. Però no s'acaba aquí la cosa. D'aquests 63%, el 68% ha optat per seguir negociant amb el govern. I un 29% per fer creu i ratlla i dir trenquem les negociacions. I a tot això, un 100% del total dels que han votat consideren que l'assemblearisme és molt complicat i que la CUP hauria de ser una monarquia, perquè així no t'has de preguntar tantes coses. La CUP ha criticat els pressupostos per ser poc independentistes i socials, i això que el govern havia anat fent gestos per tenir contents els cupaires, com la creació d'una companyia elèctrica pública, la gratuïtat de l'últim any de l'escola a Bressol, o no finançar el macoprojecte que s'havia de fer a Tarragona, el Hard Rock, i destinar els diners a un altre macroprojecte, que és la reforma de les ulleres d'Eulàlia Reguant. Que demanen, diguem-ne, un plec de condicions bastant complet. Com hem dit, tot i l'esmena als pressupostos, la CUP continua oberta a negociar. Aquesta mateixa tarda s'han reunit amb el president aragonès i amb el conseller d'Economia, Jaume Giró, en Giró, un exdirectiu de la Caixa, negociant amb uns anticapitalistes. Jo no veia ningú tan desubicat des d'ahir, en què es va publicar aquest vídeo del rei Felip anant en autobús per Madrid. Que està ell agafant-se de la barra i dient el botón este para qué es, para llamar al servicio. I l'alcalde fent-li fotos. Qué divertido. I això que en Jaume Giró fa uns dies s'expressava en aquests termes en un article al diari El Nacional. Sense anomenar la CUP alerta que el seu no suposaria una esquerda perillosa en la unitat de l'independentisme. Els avisa que el desacord seria llegit com un suport sobrevingut, diu, a la repressió de l'Estat.
Indepes, acusant altres indepes de col·laborar amb la repressió de l'Estat. Potser s'està abusant una mica massa d'aquesta fórmula, que ho fan els uns i els altres i els altres enllà, però ho fan fins i tot els pares per amenaçar les criatures. Si no t'acabes les llenties, estaràs col·laborant amb l'aparell repressor de l'Estat. Botifler, que ets un botifler. Ja n'hi ha prou. Junts ha aprofitat també per pressionar Pere Aragonès, a qui considera el màxim responsable dels pressupostos. Ja ho veureu quan a Junts s'assabentin que el conseller d'Economia és un dels seus, en Jaume Giró. La sorpresa serà majúscula. En cas que es trenquin les negociacions amb la CUP, el govern té dues alternatives. S'obririen nous escenaris amb dos grups a la cambra que fins ara s'han mostrat disposats, com són el PSC i com són Comuns. Però tots dos el que han demanat és que, en el cas d'abstenir-se, sí que voldrien, com a mínim, doncs, negociar algunes de les partides amb el govern. El PSC i Comuns s'hi posen bé perquè, a canvi del seu suport, Pedro Sánchez i Ada Colau, que també tenen pressupostos en marxa, respirarien més tranquils, perquè ells necessiten Esquerra, per altra banda. I també el PSC i els Comuns s'hi posen bé perquè, si el govern pacta amb ells, els pressupostos ja no seran 100% independentistes. Déu meu, quin horror! Cauran per terra totes les estructures d'Estat que estaven a mig construir, que eren moltes, no? Les ulleres de l'Eulàlia Reguant... I no en recordo cap altra ara mateix, però, en fi... Veurem el PSC pactar uns pressupostos amb un govern independentista? No seria més estrany que veure el rei anant en autobús per Madrid. Moltes gràcies. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicfp@tv3.cat. Molt bé. Benvinguts a l'entrevista improvisada. Avui és un dia en què està passant es vesteix de gala. No? És que mai. Suposo que és una cosa que no pensaves mai que et passaria, Jair. No. De fet, no. Bueno. És que no sé, m'he quedat sense paraules, perquè em fa molta il·lusió, soc molt fan de Beyoncé. Sí? Com tots sabeu, sí. Bueno, jo no especialment, però la veritat és una senyora que em cau simpàtica i que, bueno... Que... Sembla que no li dona ni mai a la Beyoncé. Vostè és una persona que em cau simpàtica. Una senyora. Bueno, és igual, és una estrella mundial, estic nerviós. Sí, clar. Sense més dilació, anem a rebre avui a l'entrevista improvisada Beyoncé! Benvinguda. Seu, per favor. Què tal? Molt bé. A tope. Molt bé, quina... Ostres, quina... No em mengis els cabells. No. Vaya mala nota que porta. Sí. Pelazo, que diuen, eh? Pelazo. En anglès, sí. Ah, va. Ha anat a la perruca... No sé si parli de vostè, a la Beyoncé. Ah, sempre de vostè. De tu. De tu? Sí. Ah, estupendo, molt bé. Jo, Toni. Toni? Sí. En Jair? Jair. Vale. Tu, Beyoncé? Beyon. Beyon. A casa com... Beyon. Com et diuen a casa? Beyon. I els teus pares? Beyon! I vaig. Els teus pares també? Els meus pares també, eh? Des de petita, Beyon. Beyon. Beyon, sí, de... És que, clar, jo... De Beyoncino de oro. Sí, igual, sí. Bueno, és un honor rebre-la, perquè el currículum de la Beyoncé, en realitat és que caus de cul, no? 28 premis Grammy. Ostres. Sí, senyor. 25 premis MTV. Hi ha algun premi que no tinguis? Que et faria il·lusió guanyar? Els Gaudí. A mi em faria gràcia. Sí. Un Gaudí em faria gràcia. Ostres, doncs, home, doncs ha de fer la banda sonora. Però com a actriu o... És que el Gaudí és de cinema, eh? Sí. Bueno, per això, no fan cançó original o cançó original, sí. No. No ho sé. Però alguna cosa de música sí que hi ha. Bueno, no sé, un paperet, una pel·li, no sé, d'aquestes de... D'aquest de l'Ostres. De la Cuixet, de l'Isabel Cuixet. La Cuixet, per exemple. Sí, molt bé. Per què no? Estàs fent un paper amb una pel·li de la Cuixet. Sí. Acostumen a ser pel·lícules molt introspectives. Què et va aquest rotllo? Sí, per tancar una mica. Clar. Per sortir de la zona de confort. La teva zona de confort quina és? Una mica perraca. L'escenari, no? L'escenari. Sí, però aviam. Saps què vull dir? Que no, que hi ha algú més. Que sí, que aquí hi ha... Aquello de... Quasi...
Ea! Perquè tu ja eres així, a l'escola, a la teva joventut? Sí, sí, sí. Jo des de petita ja vaig néixer amb aquests pèls. Sí? Sí, sí, de bebè. Era un bebè amb aquest pèl, tal qual. Vaja, un part difícil. Un part difícil, sí, sí, perquè sabia. Però bueno, i res, i de petita ja sí, ballava, cantava... Sí, sí, clar. I hem llegit que ets una diva bastant excèntrica. Bé, es veu que tot... Bé, tu estàs més posat al món de la música, Jair, però la gent, quan es fa torna molt famosa, demana coses rares per actuar. Sempre, però per marcar territori. Sí, no? Vull dir... Jo sempre demano a camerí, quan acabo el concert, 4 nans albins. Perquè em portin les tovalloles. Blanques. Blanques. Tot blanc. Vestits de blanc. Nans, no més de 1,20 m. I no hi ha un component... Amb lentilles de lagarto. Carai. Algun detall més? No. I amb llet. Em serveixen llet. Tot blanc, no sé per què, però tinc una cosa amb les coses blanques. Hi ha un component racial, aquí, com en Michael Jackson? Sí, saps que no havia pensat? Ves que no sigui això. Ves que no sigui això. No, perquè el tema que siguin baixets, també, perquè això no seria alt si només fos racial. Ja. Jo no sé, tinc aquesta... No sé, em van donar per això i... Suposo que la documentació que tinc jo deu estar equivocada, perquè diu que el que exigeixes és... glaçons de gel, tallats artesanalment a mà per xupar després de cada actuació. També. Això també. Els nans, després de servir-me la llet, després fan un ball, fan una dansa... Com els umpa-lumpas de la pel·lícula. Sí, o Midsommar, heu vist Midsommar? Bueno, fan com uns balls suecos, també. I amb això, al final, el nan més gran, que ja té 80 anys, em porta una copa, aquesta copa! L'hem pogut recuperar. I me la cedeix de genolls. Gel tallat. I llavors veure el glaçó, suposo... Bé, és una mania, com tots els famosos teniu mania, les coses com siguin. Sí. Coneixes algun altre famós? Sí. Qui? El... Queco Novell. No em diguis, el vas conèixer? És director del Polònia. Eh? És director del Polònia. Sí, sí. També, sí. Molt bé, molt bé. Me'l veig, sí, sí. Fa moltes coses. Fa ràdio, també. Fa moltes coses, sí, sí. Hi ha algun polític o algun... Sí, aquest, el que es va... Felipe González. Però si primer ho dà des d'un iaio. Però jo volia dir polítics... És un tio que té... Saps? Pa darle como cajón que no cierra. Saps què vull dir? És... Encara belluga, el tio. Jo anava a dir algun nord-americà. Vull dir, anava a dir l'Obama. Nord-americà? Sí. Però vaja, no, és igual. Gent de la fràndula. Trump. Donald Trump. Molt famós. El vaig conèixer, també. Home, Trump amb mans llargues, no? Sí. Diuen. I cabell raro. I cabell raret, sí. Però bueno. Una mica... Sí, cara de ganchito. També. És tronjós, sí, és tronjós. Molt bé, molt bé. És tronjós. Molt bé, molt bé. Perquè vostè va actuar a la Casa Blanca, es devien conèixer en aquell moment. Es va actuar, sí. És gran, la Casa Blanca. Molt gran. Sí, i blanca, també. Blanca? Bueno, allà els nans... No es veien. Per mi va ser un dels moments èpics de la meva carrera. Quan els nans van entrar a la Casa Blanca, va ser tot... Vaig... Bueno... S'ha de dir que el debut de Beyoncé no va ser en solitari, com passa amb molts grans artistes. Va ser en el marc d'un grup que tenim aquí una foto, es deia Destiny's Child. Destiny's Child. Puc anar bevent, no? Sí, anava bevent, pots anar xuclant els glaçons. Vas començar amb aquestes? Vec així, perquè sóc rara. Ets rara? Sóc rara. Rara diagnosticada o rara... Rara famosa, rara diva. Rara diva. Rara diva. Molt bé, molt bé. Sí. Les recordes? No. Anava a preguntar, aneu a fer un sopar de tant en tant al Tallatela? Un grup de WhatsApp o alguna cosa? Perdona, sí que les conec, sí, home, les Destiny, sí. Però és que, mira, no sé ni qui soc jo. Sí, aquesta. Ja fa d'anys, Sí, com fa d'anys. Però no heu mantingut el contacte amb les Destiny's Child?
Sí, no, aviam, sí, eh? Quedem sempre per Nadal, fem el sopar de Nadal. Sí. I fem l'amic invisible. L'amic invisible. L'amic invisible. Clar, però amb el pressupost, el mateix pressupost, totes? Sí, 5 euros màxim. Amb euros el feu, eh? 5 euros... Va, fem amb euros, sí. Val. Tu ets nord-americana, ho saps, no? Vull dir, a veure, fins aquí arribem. Val, val. Sí, però... Tokens també ens agrada, tant en tant, amb els tokens. Aquesta tecnologia no la domino. No, és que són criptomonedes. Són fitxes, tu saps les fitxes dels autos d'això? Les fitxes, sí. Les fitxes, doncs ja de Destinies ens agradava molt col·leccionar aquestes fitxetes. Llavors les tenim un munt guardades i paguem tot en tokens. I com soc famosa i rara... Clar, doncs... Quan és? Anem a un restaurant, saps? Sí, demanar llagosta. 30 llagostes, vinga. Sí, que són 30.000 pavos. Sí. Te voy a pagar en tokens. Pues venga. Jota, la Beyoncé no digues res. Sí, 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 que si no, no torna. Sí. Clar, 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 clar. I que em portin la compte 4 albins. Aquests, els pobres nans albins, darrere teu tot el sant dia. Però... Està bona, eh? Aquesta està bona, eh? Sí, tots associem a la Beyoncé amb grans èxits de la música pop recent, no? Però especialment amb un ball. No? Amb una cançó que em sembla que tots coneixeu, que es diu Single Ladies, no? Que es va fer molt cèlebre, tant per la cançó com pel ball. Te'n recordes del ball? Sí. Val. Pots explicar una mica com es fa? Perquè té una aparent dificultat. Sí, sí. Com tot, no? Sí. Mira, és que clar, hi ha molta gent que s'ha fet mal. Ja el estem veient aquí, ja el veiem, no? Sí. És una cosa així. Soy de Singerlin, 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 soy de Singerlin. Veus? Ara, sí, sí, que corria molt, eh? I s'han de fer voltetes. Bueno... Sí. T'estàs perdent, una mica, ara, ja. Val, val, seu. He de dir... Aquesta coreografia ens la va ensenyar el Hosmer. No. Ets amiga del Hosmer. Sí. Això és una exclusiva mundial. Sí, s'ha notat que... I encara us continueu veient. Hosmer, les Destiny, tu... Sí, de fet, estem col·laborant que probablement em produeixi la propera cançó. El Hosmer. Hosmer Gerona. Bueno, ha agafat una deriva a la conversa que jo no hi comptava. Però, en fi, Beyoncé, és un plaer tenir-te aquí. Igualment, sí, senyor. I molts èxits en la teva carrera, que tot just acaba de començar. Et jubilaràs sobre l'escenari, moriràs amb les botes posades, o hi ha alguna altra Beyoncé desconeguda que està per arribar? Sí. Sí, tot. Va. Hi ha algun somni que et queda per complir? No vaig poder estudiar... Em jubilaré a sobre de l'escenari. Sí. I probablement sorprendré a tothom. Vull... S'emociona, eh? Sí. Què passa? No, que... Que s'ho està pensant. Ho estic pensant molt, no? No, però el somni de la meva vida... Sí. Seria... Ai, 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 que és un somni de quan era petita, quan era una jove humil, una nena humil. Sí. Vols que en toquem pista? Un suburbi. Podeu... Sí. Estudiar geografia... No, fer ceràmica. Fer ceràmica. Fer ceràmica. Sempre he volgut tenir un... Una d'aquestes... Un torn d'aquell, sí. Un torn i una paradeta d'aquesta ser una fira medieval. Ah! I vendre les meves cosetes de... Au, petit, petit, però sempre ha fet il·lusió i... Molt bé, està molt bé. La pel·lícula Ghost va fer molt de mal, és evident. En fi, gràcies, Beyoncé, per acompanyar-nos. No marxis, perquè és el moment de connectar amb els serveis informatius de TV3. Anem a saludar Toni Cruanyes perquè ens expliqui què passarà a les 9. Toni, endavant. Bona nit.
Bona nit. Doncs el govern i la CUP tornen a negociar els pressupostos després que la negativa per part dels cupaires a l'actual proposta de pressupost. Presentaran una esmena a la totalitat, però aquesta tarda ja s'han reunit amb el president aragonès i amb el conseller Giró, amb representants cupaires, per explorar noves condicions per un acord. El termini acaba de dilluns. En aquests moments hi ha assemblees de la CUP telemàtiques en què s'ha de fer una nova proposta de cara al govern pels pressupostos. I avui hem sabut també nous criteris per aquest curs escolar per potenciar l'avaluació continuada dels alumnes. De fet, s'eliminaran els exàmens de recuperació a secundària i es podrà obtenir el títol de batxillerat encara que es tingui una assignatura suspesa. Ho explicarem a partir de les 9. Molt bé, molt bé. El nivell d'excel·lència ja arribarà... Perfecte. Bueno, no? Endavant. Tu vas aprovar l'ESO, Beyoncé, o vas deixar a mitges? No vaig ser bon estudiant mai. No, ostres. I, Toni, tu has vingut algun cop a un concert meu? No, però sóc molt fan teva, Beyoncé. Gràcies. I'm a single lady, I'm a single lady. Mira. Se la sap, clar que sí. Clar que sí. L'ha ballat el Toni. No, perquè... L'hem ballat. Gràcies, perquè jo sé que ets una persona que sap valorar la persona darrere del personatge i jo tinc un cor gran i algun dia us ho demostraré. Quants tòpics, amb una sola frase. Gràcies, Beyoncé. A vosaltres. Gràcies també, Toni Cruanyes. M'ensenya'ns una mica a ballar, Single Lady. Sí, vinga. I com era? Com eren els passos aquells? Així? Sí? Vol dir que era així? Fem una pausa. Tornem amb el Peyu de seguida. Així, al braç. Gràcies. Molt bé. Molt amables, benvinguts. Ens acompanya en Peyu. Què tal, Peyu, com estàs? Bé. En Peyu avui no té escapatòria, perquè per parlar del que volem parlar, perquè ha estat una setmana de pluges, intermitents, però abundoses, i a tot Catalunya. Per tant, no ens diguis que no avui. No, va ploure molt, i amb molts bolets, Aquí anava jo. La Fageda d'en Jordà està preciosa, neu-hi, de veritat. És ben groga. De veritat, aquells cavalls amb aquells carros estan allà esperant, desitjosos que hi pugi gent. Sí. Només volen que veure gent. Sí. I si torneu el diumenge a Barcelona, se m'ha dit que no hi ha ni cues. Vull dir que... De veritat. Si això és el que voleu sentir, doncs apa. Anem a les notícies. Va. Notícia dura a Ripoll, aquesta setmana. No sé si seguiu l'actualitat del Club Futbol Ripoll. Jo ni la del Barça. Segueixo ara. Escolta, vols que sàpiga com li va al Ripoll Futbol Club? El Ripoll juga a quarta catalana. Aquest cap de setmana van empatar. Quarta catalana és anar molt avall, És que no es pot anar més avall. El següent ja és jugar al carrer, pels carrers de Ripoll. Sí. Ja... Que és molt maco jugar pels carrers de Ripoll. Les porteries són romàniques. Sí, clar. Emprenyes els botiguers, però és molt maco. Per un lloc altre s'ha de començar. On te jugava el Barça, com van començar? A Ripoll. A Ripoll. Eren tot nens de Ripoll i en Hans Gamp. Aquest cap de setmana el Ripoll van empatar amb el Bonmatí. Què dius? Sí, amics meus, a Catalunya hi ha un poble que es diu Bonmatí. De fet, hi ha molts pobles a Catalunya, més enllà de Cadaqués, Puigcerdà i PortAventura, que són els tres únics pobles que coneix la gent a Catalunya. I els ulls que hi hauria d'haver, perquè no cal tampoc... No cal passar-se. Aquest entusiasme toponímic. No cal. PortAventura és poble, és municipi? Sí, ja té ajuntament, em sembla. Ah, sí? Sí. Bueno, és que hi ha gent que es pensa que sí. De fet, hi ha gent que es pensa que la resta de Catalunya és una àrea temàtica de PortAventura. Ah, molt bé. La Xina, Polinèsia i Catalunya. Està bé. Bueno, anem a Ripoll, que és el que importa. Que no Ripollet, Ripoll és el maco. Notícia. Boicotegen per tercer cop les obres al nou camp de gespa de Ripoll. Estan construint un nou camp de gespa artificial. Doncs jo pensava que a quarta catalana t'obligaven a jugar en un camp de terra d'aquells que queies i t'emputaves els genolls. Ja no queden camps de terra a Catalunya. La policia local de Ripoll està intentant identificar els autors dels actes vandàlics. És la tercera vegada que passa durant les obres del nou camp i això suposa un sobrecost per l'Ajuntament. Lògic. S'enredereixen les obres, la gent està ansiosa de poder estrenar el camp i no es pot. Entren de nit, fan destrosses, tipus la destrossa que podem veure a la fotografia. Això és un pot de pintura abocat directament sobre la gespa artificial.
Però si sembla... Però amb molt poca gràcia. Molt poca gràcia. Però si sembla un quadre del Joan Brossa. És que... Per mi... Una natura morta. És desídia absoluta. Ja no hi ha ni un mínim de professionalitat en els actes vandàlics. Sí. A la meva època quedaves amb els amics, compraves pintures, uns esprais, anaves a algun lloc, foties uns escrits, havies de pensar algun missatge, alguna cosa... Mercenaris, de sempre. Veritat. En un camp de futbol sempre s'ha d'escriure això. Que puja sí, sí. Un jovent que no tenen ni esma per fer el gamberro, no. Ja. Perquè no... Anem a aixafar el camp del Ripoll. Tu compra pintura. No hi ha ofici, no hi ha ofici. Compra pintura. Què pintem, què pintem? Sí. Car de la Quiterra, car de la Quiterra. Però si ara et podràs treure l'ESO sense haver provat. Què vols? I encara volen treure... Volen que la gent estigui a l'ESO havent suspès signatures. Totes, no hi ha exigència. Per què no fan un grau mitjà de vandalisme? Ara, ara. Que llavors la gent, com a mínim, sàpiga fer el vàndal amb una mica de gràcia. No serà per manca de personal? Que mires el pati dels instituts i dius, bueno... Bueno, esperem que ho puguin arreglar a Ripoll i aviat puguin jugar al nou camp de gest artificial, que van tercers, per cert. Ah, molt bé. Tercers per la cua, però vaja... Ostres. Ànims, ànims, eh? Aquest cap de setmana juguen contra el Montagut, si us interessa. No. Montagut. No, no. Volem una victòria el diumenge, no hi ha excuses, eh? Oh, és que amb tots els actes vandàlics, psicològicament estem destirotats. No, no, no. Diumenge a guanyar, Ripoll. A guanyar. Sí. A guanyar, vamos, Ripoll. Vamos, Ripoll. Escolta, però i el pobre Montagut, què us ha fet? Vull dir... Jo sóc el borratxo del poble que va allà a cridar sí. I demana contra qui juguem, o contra Montagut. Puta Montagut! Puta Montagut! Bueno, deixem la informació esportiva, anem a successos més greus, com el que ha passat a Blanes. Sí. Ja heu estat mai a Blanes? De passada. De passada. Bueno, si heu d'anar expressament, sí. No val la pena. De fet, si no fos per la cançó de Sopa de Cabra, molta gent a Catalunya no sabria ni que existeix. Sí. Però, bueno... Mira, anem a la notícia. Notícia. Una notícia recurrent, de les que passen un cop cada dos o tres mesos, va sortint aquesta notícia. Uns caçadors troben una granada de morter en un bosc als afores de Blanes. Tres. Ostres. Allà, i ara ens queixem que no reciclem. El 39 no van tenir ni la decència de recollir-ho tot una mica... Acabar la guerra? Sí. No puc... costava res. Vinga, va. Aquests, aquests a la brasa... És veritat, clar, posar una mica d'ordre. Sí, recollir. D'esperar la guerra. Ja sí. Està, d'esperar la guerra, es diu. Bueno, en fi, si només s'haguessin deixat armament tirat pels puestos, podríem estar prou contents. Però, tot i així, la granada trobada no és de la Guerra Civil. Ah, no? Aquesta granada, en concret, és armament modern. És d'ara, això. De fet, la granada ha aparegut embolicada dins d'una bossa de plàstic i amb la càrrega explosiva intacta. Igual Blanes està en guerra amb el Kazakhstan. Qui és? Qui és l'enemic de Blanes? Qui és l'enemic de la vida de Blanes? No, Lloret. No sé, Lloret? Pot ser. Una guerra Lloret-Blanes? Pot ser. Jo aniria allà a veure-la. Sí, sí. Sobretot si no tens res a perdre, que és el cas. Sí. Home, per mi, perdó, però el més greu de la notícia és que algú, a dia d'avui, any 2021, tira una bossa de plàstic al bosc, ho trobo? Sí. Sí. Independentment del contingut. Sí. Més enllà de que allò de dins sigui una granada o no, per favor, eh? Greu i una mica estrany, perquè portar una granada en una bossa del súper... No he anat mai a comprar granades, però entenc que t'han de donar una caixeta, una mica de funda, no vas amb una bossa. Van a pes o van a... A granel. Sí, granades a granel. Clar, i deu portar l'arma, no? Què vols dir, l'arma? Com l'alcohol, no? T'ho han de desbloquejar. Jo crec que no, jo crec que tenen allà els préssecs de vinya... I les granades. I les granades, i tu ho peses i t'ho portes. Ja està. Dos misteris més a la notícia. Com ha anat a parar la granada al mig del bosc, us preguntareu? Uh-huh. I encara més misteriós, com l'han trobat uns caçadors, si normalment no són capaços de trobar un porc senglar que és 30 vegades més gros? Però bé, calma. No. Calma, no et fiquis amb els caçadors, que tenen escopetes, sí. Tenen un carnet per portar-les. Si et volen fotre un tiro, te'l poden fotre. Era broma. Sí. Et poden confondre tu amb un senglar. Amb un senglar. Senyor. Ningú els hi dirà... Hòstia! Pues, no és tan descabellat. No és tan descabellat perquè també corre pel bosc. Sí, vull dir que... No, era broma, una abraçada als caçadors, molts amics caçadors, però, com a tots els gremis, hi ha qui s'ho treballa més i qui s'ho treballa menys. Sí, perquè una vegada que em vaig veure un de dret recolzat amb un arbre que... L'hora i l'estampa coincidien bastant en que feia cara d'haver-se fotut a esmorzar fort. Bueno, perquè esmorzen d'aquella manera, bueno, perquè fan exercici físic. Tenia l'escopeta a les mans i estava dormint, eh? Era dret. Sí.
No et despertis mai, un caçador adormit, eh? No, no, és com un sonàmbul, no se'l pot tocar. Jo crec que aquell dia vam menjar més porc del que va matar. Però bueno, els caçadors van avisar la policia local de Blanes i aquests van alertar els TEDx, que es van emportar la granada per detonar-la posteriorment, de manera controlada, que si veieu la foto, jo no hi entenc d'explosius, però si la granada estava carregada... Sí. Uns texans, uns texans i una suadera grisa. Sí. Per més armilla que et posis, si això explota, aquest noi no pot sortir ben parat d'això. No. Només queda l'armilla. No sé què s'haurien de posar els Mossos d'Esquadra per anar a desactivar armament. Bueno, no ho sé. Jo, no sé, suposo que ell devia calcular que jo... No explotaria. No petaria. Oh, bueno, de lluny i diu, això no, això... i s'ho va ficar en butxaca. En fi, gràcies als companys que desactiven granades al bosc. Oh, sempre tan necessaris. Sí. Gràcies, Peyu, gràcies a tots vosaltres. Tornem demà a partir d'1:15. Adéu-siau.